banca ètica una alternativa a la banca tradicional o banca ètica una alternativa, i estaria com separada en dues fases. Una seria més de bombardeig d'informació i una altra més seria d'assimilació de tota aquesta informació que hem rebut. Seria qüestió de posar un stand informatiu a la plaça cívica amb folletos, tríptics repartits, posats per allà, i que la gent que passés anar-los donant i anar-los explicant una mica el tema de la banca ètica, com funciona, i això per un cantó. Fer també xerrades, també tipus a principis de setembre, quan els de primer es matriculen i tot això, doncs fer-los xerrades sobre els avantatges, els inconvenients de la banca ètica. La idea que teníem és que a l'hora de fer la matrícula, qualsevol dels cursos, tant els de primer com segon, tercer, quart, el que siga, et sortís una mena de pop-up, no només amb una opció o una altra opció, sinó amb tot un llistat dels bancs més comuns entre els estudiants, i entre ells inclourien 2 o 3 opcions de banca ètiques. Jo ara crec que ara mateix a la universitat hi ha poc, no sé ben bé el nivell de gent que sap lo de la banca ètica, però em temo que és poc. Hi ha una gran desinformació i quan més desinformació hi ha, més vulnerables som al sistema i que ens manipulin, no? Quan tu vas a un banc convencional no t'informen què faran amb els teus diners, i crec que és molt important que el ciutadà sàpigui què fan amb els seus diners, perquè potser no hi està d'acord realment. Hi ha una alternativa realment. Doncs el mateix que em va passar a mi, doncs m'agradaria fer-ho extensiu a tant a alumnes com a professors, com al màxim de gent possible, que almenys sàpiguen que hi ha les dues alternatives. Llavors ells ja han de decidir si volen passar-se a la banca ètica, esperem que sí, però són ells que ho han de decidir, però almenys que estiguin informats. Lo de la banca convencional és una cosa que ja sospitaves, però que donaves per sentat que no hi havia cap alternativa. En canvi, ara veus que sí que hi ha, que no cal construir-la perquè ja existeix i que l'únic que has de fer és informar-te i adherir-te.